He vist les ments més lúcides de la meva generació, renaixent en les places de totes les ciutats que no eren nostres, recolzant-se en la mirada dels carrers que mai no havien deixat de representar-nos, somrient entre les esquerdes dels murs de l'aïllament que s'esfondraven al seu pas de tants mots que també eren gest i verb i acció, i, condicional inevitable, he notat l'escalf de la centella horitzontal com un malson d'aquells tòtems que es versaven eterns en la misèria de la seva súplica inflamable, i també eren foc i la puixança de les matinades inacabables dels matins breus i senzills, entre nius que no lavaven la nostra discreció i petons furtius en la plena rauxa, post-reaprociació dels nostres somnis que havien traspassat tota frontera de la realitat. Perquè ja no vivíem entre imatges, havíem despertat i ens desconeixíem, malgrat sentir-nos tan endins, ens acariciàvem. Perquè res ja no seria només un tot, ni un punt de partida, havíem suprimit els punts suspensius, els punts i final. El centre s'havia tornat només això, simbolisme neuràlgic dels nostres barris on vivíem. Rosegàvem herba i mastegàvem il·lusions, escrivíem poesia per ser viscuda, sense temps havíem llegit tant que ho havíem oblidat pràcticament tot. El nostre fet era distintiu. Regalàvem diners perquè havíem devaluat el seu món fanàtic a especulació de l'espectacle. Deliris postconsumum i logos identitaris, sentiment de pertinença del no res i res. Vam retornar al luxe de reconèixer les nostres necessitats, vam xerrar fins a perdre la veu i ningú sobrer no ens escoltava. Vam desintoxicar-nos de l'alienació de l'oblit per supervivència, per diversió, vam vomitar la subordinació i vam ballar nus de prejudicis per delectança. Ens sabíem tan jo que només necessitàvem un nosaltres i tot multiplicava. Ens estimàvem perquè havíem deixat de ser un, dos i el tercer en la discòrdia, convivíem per no convèncer ningú i ningú mai no marxava. Alguns no ens entenien, la majoria minoritària dels tirans s'espantava. Havíem après a defensar-nos i el seu dolor era molt més profund que els nostres blaus naixents. Els cops de porra, la seva violència, ara era desesperada, l'autodefensa nostra plenament justificada, però no calia, perquè érem tants i tan incontrolables que només hi érem i desbordàvem la resposta. Acumulàvem les preguntes, valoràvem les preguntes, lloàvem les preguntes i avorríem les lloances. Érem uns irresponsables i aquest era el gest més evident de la nostra responsabilitat. Ens enteníem, malgrat parlar llengües diferents, que s'entrelligaven però no substituïem, no ens evadíem en subterfugis ni en subtaxes penetrants o adulteris subcutanis, punxants, labis de carnassa, fal·làcia salpebrada de la Duma, del Tomàs, d'aquella faula. Havíem superat el llenguatge perquè tot era una mena de comunicació no governamental ni preromànica. Era un joc sumament vital, no reglamentat, per supervivència, per convicció, no coherent i per dinamisme necessari. La nostra vida només era un acte permanent de sabotatge, de resistència creativa, de simple autoorganització col·lectiva de tantes persones no identificables però plenament reconeixibles, seguidors del fum i de l'oratge, del brugit de l'obaga bruta que s'allarga per designi, no diví, però molt físic i còsmic, com un virus que també és un crit perdurable que trenca el silenci de mil gemecs desesperats en la solitud de la morfina i la rutina. No és una massa de rostres tallants, ni esclats de joia espontània com una lògica no cal explicar, ni aplaudir, només imitar o acceptar, mai disposats a renunciar a res, i el res sempre ens farà avançar. És propositiu i mòbil el temps i nosaltres no vivim cap altre temps que no sigui el nostre. No estàvem disposats a renunciar a res perquè el tot ja no era possessiu, ni tan sols un subjecte passiu, sinó un esglai, una passió, mig salvatge, la raó alliberada, la determinació i la colèrica creença instintiva que l'engany l'extirparíem ajuntant-nos, mirant-nos als ulls
mentre aixecàvem les mans o enmig d'una trencadissa de vidres esplèndida, per dir que qualsevol inici seria tan vàlid com un inici qualsevol, que qualsevol inici condemnatori sempre seria condemnable. Érem la força prenent les places i les avingudes, bloquejant les ciutats i els parlaments, desafiant la secta de panxuts, la xerrameca interessada que ens temien indomables. Els assenyalàvem per riure'ns de la teatralització de la seva decadència, del vell món que representen. Tenien les mans vermelles i calentes sense cúpula. Cúpulàvem amb zel de les ficcions, l'esperit orgiàstic dels planetes, tot ben carnal. Palpàvem les hores sense rellotges, però amb desinfectants i pesticides, insecticides i desparasitants, que no faríem servir més perquè l'escena era global i tan local que només preníem tot allò que ja era nostre, tot allò que ens és necessari. Repetim-ho, donàvem vida a les botigues, a les benzineres, a les ludoteques, i color de sobte era nou i tan vell que ressorgia en el brillar de les escoles, en les presons de l'art beneficiari, resplendent en la buidor de tanta complaença interessada. No volíem més submissió, injectant en còmodes terminis, havíem dit prou de només ser pobres, de ser precaris d'emocions, foragitats de cases mig derruïdes d'altri, condemnats a la soga de l'impotents seguidors de Faust per obligació i apatia, expulsats de totes les quimeres i acollits pel naó dels grans temples del luxe immaculat. Amb els seus pàrquings d'il·lusions i els seus cartells de somnolència havíem dit prou de metàstasis, de miratges, de lavatives reconcentrades per dolor, per resignació, per patiment, erudit i dit especialització, d'altra manera no deixeu la rereguarda, cridaven, i les 3 passes enrere sempre són contrarrevolucionàries, com la forma de tot domini formal o les sigles centenàries. Havíem decidit començar a decidir i aquesta no era una qüestió cabdal ni territorial, sinó orgànica i decisòria. Tots els rellotges del món s'havien aturat, era l'esclat de tot ho prenia com una ruptura, que només era això, una ruptura sense lletania idealitzada, tot ben mòbil com un riu, com aquest poema Riu, que ja no és ni un poema, incrari de flotació d'aquella llei que diu que cal abolir tota llei i caminar sense crosses, sense poetes nacionals i recórrer el camí del calfred que et germina la nafra per deixadesa, per rebel·lió, ignomínia, sense cognom, de mare exòtica, de verge antiga, comèdia definitiva, d'aquell drama exagerat de mitja tarda. Digues-li interès o plusvàlua, tant se val ordenança contranatural i acumulació de béns o béns que ara remuguen i roseguen el passec d'aquest amor, que és l'obediència, el mal d'esquena, de la por, per diligència, per convicció, esclau. Ets el perill de ser masell per mimetisme, de ser bestiar del sotabosc que no té pare, de ser creient de tants retrets per cortesia, per insolència, de tant despit, ple de verí i desmemòria. Desertors plens d'amargor fent de manaires, sense vergonya, sense miratges, és d'aquest jou on rau el reu que ens encadena, que ens enrojola, entre vòmits de dolor i crits escrits de ràbia estesa, del més profund rancor que ara voleia com un llampec. Però no un llampec purificador i definitiu, sinó només un llampec, precursor de la tempesta, que il·lumina la nit i fa tornar a la fosca aquella reacció anterior al tro que et du la calma, que et du la infància, amb cançonetes dolces de bressol, de tela encesa, d'aigua calenta, els peus secs del cansament i les clivelles. Vam fer collit per necessitat, vam succionar el pit plaent fins que ens el vam prendre. Vam despertar orfes i desatesos per amor. Ens havien arrabassat les mares, la tendresa havia estat seccionada contra cor amb violència, obeint la imposició d'una consigna de l'esforç que es torna cant, de 1000 sirenes, de 1000 penyores. Vam ser venda de la Merx sense cap notxa, sense cap tara, només mercaderies, un full en blanc. I vam sortir al carrer, en solitud. Abandonats i esporuguits, ingenus, vam menjar en aquestes mateixes places que ara s'eleven
Vam créixer amb el ressò de l'enderroc dels nostres barris, dels nostres referents, de tants records que s'esfondraven al seu pas, de petja ferma, de cara dura, de conquesta saborosa. Per pietat, per caritat, ens repetien, es repetien. Ens havien extirpat l'esperança d'arrel i vam plorar aferrats al coixí per tot allò que no teníem, pel desig que ens allunyava de nosaltres, per la vergonya de somiar ser els altres. Ens emmirallàvem i només veiem tristesa, tristesa per tots els blocs que ja no hi eren, que ens protegien i marcaven d'amargor, de totes les separacions possibles, de llangor postcolonial, quasi genètica, tots sols, junts, presos per síndromes d'Estocolm perpetu. Ens vam haver de resituar en cada parla, en cada predicat, allargant cada pam recuperat que evitàvem i desconeixíem, que descobríem amb la força de l'infant. És la innocència, en la sensació d'oblit del fi que ja comença. Vam haver d'aprendre, desaprendre-ho tot. Vam entendre l'estructura del cos de la medusa. Vam perseguir rizomes ocults i formes líquides. Vam retornar a l'origen del materialisme i la composició de tots els de Frankfurt, de la recepta secreta de la Coca-Cola, i vam barrejar-ho pràcticament tot per entendre gairebé res. Vam retrocedir encara més, fins a les pulsions, del galop del batec dels pressentiments i les llegendes de les precreences, i l'oralitat dels cants ancestres, dels mals divins, de l'existència. Ens vam masturbar teològicament i vam trepitjar terra fèrtil, asfalt calent, pluja de saba, sense fills bors, sense finalitats conspiratives, sense voluntats dominadores o reproductives. 2000 anys al pany per a tornar-nos de cop i entendre que de sobte tot ens era fàcil i reconeixible. Sempre ho havíem sabut, però ara ho experimentàvem. Se'ns mostrava compàs d'una tornada progressiva totalment improvisada, tribal. Compartíem alegries comunes i de tensions injustificades, indiscriminades, dissuatives. Sentíem el tanteig de la seva indiciació definitiva. Tot era una qüestió de respecte i nosaltres havíem alçat la confiança, havíem superat el mal de cap, perquè ja no els necessitàvem per res. Ja no necessitàvem més propostes emancipatòries ni terres promeses. Concretàvem els nostres anhels. De peus a terra flairàvem matolls asilvestrats i rams d'espígol. Ens refugiàvem en l'arquitectura de les cabanes de volta a ciutat, trencàvem tota frontera del tòpic, ens envaïa la ignorància original, havíem suprimit políticament tota política, no ens limitàvem amb estratègies repetitives ni amb programes o fulls volants difamatoris èpics, vells com els salms orbs o les bullangues. Creàvem la coreografia comú perquè sempre improvisàvem les imatges. Havíem desaparegut en el seu intent de segrestar la bellesa. La mort, excitadament exultant, exaltava la fi dels epitafis. El retorn exhaust a l'úter de la vida ens divertíem, però el present ja era passat i no ploràvem. Havíem assassinat la nostàlgia per manca de proves, resseguíem hematomes com una forma d'art corporal intrínsec, redescrivíem els coscolls absents de qualsevol espai dels foramarges, perquè res ja no era, dins o fora, centre o perifèria, protagonista o antagonista d'autor beneficiari. El plagi era evident. Ho havien reduït tot al privilegi i nosaltres érem uns privilegiats. Només pel ple de poder formatejar tota la història, un blackout, un reset, un curtcircuit i veure florir el perfil suau de la clariana perfumada, de la gebrada arran dels ulls de matinada, perquè havíem abolit qualsevol classe de classe, la violència era immanent a la guerra i nosaltres la duíem tatuada al genoma de ser dones maltractades, de ser marrecs mocafaldilles. La seva fragilitat ens sorprenia, només calia desobeir-la, ignorar-la. La desesperació seva era desesperada, xisclaven l'estridència de l'espant enmig de les nostres evidents mostres d'alegria. El búnquer no era fred ni llunyà. Sentien la referència de la lluita, de classes desclassada, del nostre alè de terra, Bruna, Gaia, ens havien format en l'èlit de les escoles
més populars, invisibles, inadaptats a tots els paradigmes, el desconcert era considerable, l'agitació impecable, sense centre al nucli, eren milions de partícules creixents atòmiques, folles que només podien sublevar-se, que eren irreductibles, que eren incorruptibles, la reacció ja era imparable, l'esclat inacabable, per extensor, en radicacions radioactives, radicals, proactives, multidireccionals, alliberadores, violentes, creatives. I després, el no-res. I del no-res, tot.